Anem a veure la instal·lació de Equipman. Anem a la pàgina d'equipman.site. I aquí, bueno, hi ha una miqueta d'explicació, recomanable llegir-s'ho per tindre una idea de tot plegat. Aquí teniu l'inici, la descarga, exemples i vídeos de manuals que anirem penjant. Recomanable també veure els exemples. Aquí podeu descarregar-vos aquest document d'instal·lació, però que, això que us explico, com que l'Excel té moltes possibilitats de com estigui configurat o com el tinguis instal·lat, doncs anar a veure aquest document que explica com habilitar les macros, que potser no les teniu habilitades, potser sí. Aquí us ho explica. Recomanable entrar a l'Excel sense obrir res, arxiu, a opcions, i aquí a centre de confiança, configuració del centre de confiança, això té d'estar marcat, a l'Active Equips també habilitar, configuració habilitar de les macros i confiar l'accés a tot això. Acceptar i acceptar. Això és el que tindríeu que fer per deixar-lo habilitat per les macros. Una altra cosa que si no teniu instal·lat seria instal·lar el Visual Basic, que és el llenguatge amb el que està fet. Descarregar-lo i instal·lar. Si el tinguéssiu instal·lat, us avisaria i ja no us faria falta. Una altra cosa que també ens podem trobar és que si tenim una compte de Gmail, cal activar una petita cosa per poder fer servir des de l'Excel el Gmail, que és activar l'accés d'aplicacions menys segures i tindre-ho activat. Pots activar i desactivar. I ja, per últim, aquí amb el botó de la dreta li diem desar enllaç com a, per exemple, anem al aquest ordinador, el disc dur, nova carpeta, prova, obrir, i aquí guardem el RAR. Pot ser que ens doni algun missatge de seguretat, depèn del antivirus que tinguem, i ja podem executar-lo. Anem a la carpeta, ara ja podem sortir del navegador. I anar al disc local, li hem dit prova, aprova, i amb el botó dret, si teniu el WinZip o extraer aquí, automàticament ja teniu aquí. Teniu l'exemple del vídeo de l'escola i teniu l'Equipman 5. Executeu. I ara aquí, la primera vegada que entrem, ens demanarà que no estem registrats, que no tenim la llicència i que cal configurar el mail teu i demanar la llicència. Aquí tens de, bueno, si treballes amb Outlook o treballes amb un altre mail, doncs si és Gmail, aquí a l'ajuda trobareu com configurar Yahoo, Hotmail i tots els altres, posar el vostre compte i el password, el servidor, el que diem guardar, i aquí ja tenim un text per demanar la llicència, que l'únic que tindreu que fer és enviar un mail. Ara ja entrem.
I aquí ja estem a la pantalla d'importació, que veurem en el següent vídeo.